dos supòsits. Pot haver-hi algú que durant el matí, perquè ens entenguem, es troba malament, hi ha una concatenació de símptomes i li diran, ostres, té tos, té no sé què, té febre, aïllat, de moment aïllat. En el moment que està aïllat, avisar pares, però sobretot avisar gestor Covid al gestor Covid sanitari. Descriuran diguéssim, la simptomatologia i en funció de la disponibilitat s'han creat des de Salut uns equips mòbils que el que faran, vale, que no, continueu, vosaltres continueu fent la feina, es desplaçaran als centres educatius, faran tests ràpids i PCR si convé. I llavors comença ja, en funció també de la vulnerabilitat, de no, els scouts de Salut ressegueixen els 48 hores anteriors de cadascú d'ells, perquè nosaltres controlem la part educativa, però després s'ha de saber que has anat al conservatori, és veure si has fet activitats extraescolars, això se farà tot. Clar, és un rellotge suís, pot haver-hi fallos, però la maquinària hi és i haurem d'ajustar les peces. Quan hi ha una incertesa, el que provoca també és molt més neguit a les famílies. Hi ha molts, jo dic, hi ha una anècdota que hi havia 8 pares, que es va, o no, una dotzena de pares que van quedar en un lloc públic per fer una cervesa era, i per fer una reunió per saber com ferien si no enviaven els fills a l'escola. I dius, home, això és un oxímoron, estaven sense mesura de seguretat, en sense distància, els fills jugant allà, per tant, jo, però puc entendre-ho, és a dir, aquest neguit, sobretot quan són els teus fills, no? Són gent que tu t'estimes, que són els menors, que tu els has de protegir. Tu pots tenir un bus segur, pots tenir una escola segura, pots tenir un banc segur, pots tenir una botiga segura, però clar, si no ho agafem i ens comportem socialment i col·lectivament amb mesures d'autoprotecció, no anirem enlloc. Perquè per molt que, com deia vostè, per molt que vinguin aquí, estan bé, si després quan surten hi ha un corriol d'alumnes que van al parc sense mesures, un corriol de pares, un corriol, és igual. Per tant, el que necessitem és una conscienciació de la comunitat educativa. Que protegir-te a un mateix ja no és perquè molts se pensen, jo soc jove, no em passarà res. No, protegir-te a tu és no transmetre el millor a una persona que sí que s'hi pot jugar la vida. Bueno, això seria fàcil, si fóssim país això estaria arreglat, de veritat. Ara no, doncs hem de jugar amb les normes que tenim. Continuar lluitant amb els nostres diputats, els senadors, a Madrid, per si es aconsegueix. I si no, buscar mesures alternatives. Baixes retribuïdes, tal, si no ens ho donen des de l'Estat, ens ho haurem de dotar nosaltres d'aquestes eines. Però jo també penso que és bàsic per no col·lapsar el sistema, per no col·lapsar les famílies, per no col·lapsar l'economia, hem de trobar la manera que, en el cas d'un confinament, una quarantena, que de moment és de 14 dies, però sembla ser que l'OMS ho baixarà potser 7, però és igual, ni que fos una setmana. Un progenitor dels dos, com a mínim, ha de poder estar amb la seva família a casa durant aquest confinament i que, a més, no en surti perjudicat ni l'empresa, ni la seva feina, ni res. I això hem de trobar la solució, sigui com sigui.